Després de la important victòria a Polònia en la primera jornada de la fase de grups de la EHF European League, els granollerins es van imposar al Górnik Zabrze per 32-36, el Frajkin Balomano Granollers torna a la Lliga aquest cap de setmana i ho fa amb un duel d'alçada davant d'un dels millors equips de Sobal, un Balomano Logroño a la Rioja que no ha començat com voldria aquesta temporada a la Lliga, ja que després de 4 partits ha aconseguit 2 victòries i ha perdut 2 partits. A més, es dona la circumstància que els 2 partits perduts els ha jugat a casa i, per tant, necessita amb urgència una victòria al Palacio de los Deportes. Una armada a doble fil pels granollerins que volen aprofitar aquesta exigència per pressionar encara més a l'equip de Velasco, però que també són conscients que el Logroño no es deixarà sorprendre per tercera vegada consecutiva a la seva pista. Un rival amb una gran defensa, una porteria sòlida i un joc d'atac definit, on l'envergadura dels pivots és una de les seves armes més perilloses. El Frajkin Balomano Granollers vol rubricar les bones sensacions que està tenint en aquest tram inicial de temporada, tant a la Lliga com a Europa. Els d'Antonio Rama arriben a aquest partit després de desfer-se del Rigoletas Atlético Valladolid a casa per 42-36, sumant així 3 victòries en 4 partits a la Lliga. Els antecedents entre Frajkin i Logroño parlen d'igualtat màxima entre aquests 2 equips. La temporada passada acabaria amb una victòria per a cadascú. Els de Velasco guanyarien a casa el partit de la primera volta per 34-31, perdent el Palau per 30-28. Dissabte a les 4 de la tarda, el Frajkin Balomano Granollers buscarà la 4ª victòria de la temporada al Palacio de los Deportes de Logroño.